Què, família? Us vaig dir que hi hauria novetats. Aquí les teniu. Bicicleta nova per Usquitim. Una bicicleta única. Pam! Us explico cosetes. Bé, Usquitimers, mireu de quina guisa surto a pedalar, Outfit guapo, Però... Què? Què me'n dieu? Com per deixar-la quieta a casa, no? Va, ni que sigui mitja horeta tombant pel poble, agafar les primeres sensacions. Tinc ganes de provar-la, tinc ganes de... aviam què tal. Ai, nèrvits, Estic nerviós. Però el primer que noto és quina lleugeresa i que fàcil. Ostres, tu. Bicicleta nova, és que no m'ho crec. Usquitim, al final ho has aconseguit. Pam! És que, uah. Bueno, va, vaig a pedalar una mica, a veure si faig alguna cosa, i us explico primeres sensacions. I després ja us ensenyaré una miqueta el muntatge que porta i de més, i traiem conclusions i parlem del tema. Va, fins ara! Pues bueno, que raro, tu. És molt raro. Sensacions noves. Ai, però el que us puc dir, ja no sé si és culpa del meu estat pèssim de forma o una altra cosa. Però quasi que podria dir ara així de saque que no m'agrada aquesta bici. Dieu, en sèrio? Sí, per una senzilla raó. Molt fàcil. Que és ràpida, tio. És ràpida. La trobo lleugera i des que he sortit de casa que em demana que va, vinga, fot-li, que no tinc gas. Per arriba. Sou! Hem d'anar fent l'aparato perquè de veritat la noto molt ràpida i divertida i alegre i a mi això, doncs com que no em va. Bueno, tanto aquí, pot ser que em mengi algun gos. Cuidao. M'agrada, Ja sé que el vídeo d'abans he dit que no m'agradava, però em refaig i replico. Mola molt, tios, que és ràpida, tios. Sí. Et demana i vol mambo. I aquí vaig sense llum. Avui serà un vídeo una mica així especial. Arribo al cap del camí. Tira cap allà, no? Sí. Ai, tot per arriba. I bueno, espera, ja tinc aquí el foco. Tranquis. Epa. Vinga, adéu. Ara sí, S'ha fet de dia de cop. Bueno, pues el que us deia, que és guai, tio. No sé, a més de ser així nova, a tota fineta, com un rellotge suís. La jaca anava fina, també. Però, ostres, no sé si serà cosa de les rodes o rodaments. Clar, porto rodes de carbono. Després ja us ensenyaré detenidament i mirant els detalls. El que no m'agrada, això us ho dic ja, que segurament passarem pel taller en 0, o ho faré a casa, no ho sé, a les rodes. Vam muntar al final unes 38. Ho estava mirant, pensava que eren 40. No. 38. Aníbal, me l'ha jugado, pájaro. Però bueno, clar, jo soc, ja els que heu escoltat el podcast i de més, sabeu que soc un afèrrim defensor de llanta, de diàmetre 45, perquè amb el meu pes, amb una roda així tan fineta, he d'anar molt carregat
molt inflat i amb unes rodes de carbono no me la vull jugar gota. I estic supercontent perquè, a més, la Cristina fa un moment, el Xispi, m'ha enviat un missatge i m'ha trucat dient-me: t'acaba d'arribar un paquet de Raid Panzer. Ah, amb això sí que està! Avui és el meu dia. Avui és el meu dia. Només fa falta que em contestin una coseta que tenia por ahí de roba i ja, què? Ja flipes, Mosquitín Pro Tour. Però sabeu què passa, no? Que estic més gordo que mai. Però molt gordo. Ahir vaig veure fotos del Canicross d'Amposta, tio. I... Foto pena, no em foto asco a mi mateix, us ho juro. Estic molt gordo, 15 dies sense pedalar, l'ansietat em pot, menjo, qualsevol cosa. En fi, però per això m'he obligat a sortir un ratet avui, encara que sigui a aquestes hores, sense llum, perquè aquí la bonica, que és bonica, bonica, mira, la bonica serà el nom d'aquesta bicicleta, tot i que no sé si m'acompanyarà molt de temps, perquè la idea és que algú de vosaltres, o qui vulgui, se la pugui quedar. La tinc per disfrutar-la, per poder començar a fer aquestes primeres curses de la temporada, curses d'esdeveniments, diguem-li com vulguem, però la idea és que la proveu, els que sou amics i propers, que estigueu per aquí a la vora. Si la voleu provar, està a la vostra disposició. Si no la tinc jo, us la deixaré a Level Bikes perquè pugueu passar i la pugueu provar. És un coet, m'encanta. Avui per aquí, farem aquí 4 torns pel poble, poca coseta, per estirar les cames i que m'agafi l'ànsia de voler pedalar i poder devorar quilòmetres amb aquesta preciositat. Aquest diumenge baixaré el Delta amb la gent de la Garba i que munten una social ride i anirem a Manoll, anirem a fer reconeixement del circuitillo de la Manoll, em costa el nom. I després de tot el dia, més encara. I que porto una setmana sense poder fer migdiada. Això sí que és criminal. No ho suporto. Però bueno, ostres tu, que fàcil que va aquesta bici. Si arribo a portar pneumàtic de 45 ja, és que m'ho estaria fent a sobre. M'ho estaria fent a sobre. Va, us deixo, pedalo una estoneta i aniré cap a casa i us ho ensenyaré fil per randa, vale? Vinga, mosquitimers, gràcies per ser-hi. Doncs ja tindríem les primeres sensacions després d'haver provat la bonica. A veure si apago ja la llum. Ah, això. Mola, m'agrada. Direu, què us he de dir? Doncs clar, us dic la veritat. Ja sabeu que Husky, sin trampa ni cartón, si no m'agradés també us ho diria. Mola perquè és una bicicleta que ostres, que va, que tira, que s'accelera. He fet un parell així de pujadetes així que m'he aixecat i superreactiva. Té pinta de que ha de ser molt divertida baixant. Ja ho veurem. A veure quan la puc posar a prova. Això sí, les rodes al Falcon 0, diàmetre 38, amplada 38, is not good. Però bueno, després us diré, ara després quan pujo jo, us faig uns petits detalls i plànols de la bici, però good. El meu outfit sí que és la rapera, xavals, mira. Chalequito, sudadera, pantalons, sabatetes de la bici i ronyonera. Que t'he flipat, Me flipo jo. Però sabeu què més em mola? Que me la pela. Tio, per què preocupar-nos d'anar conjuntat? Bueno, vaig conjuntat, al cap i a la fi vaig conjuntat, Però gravel is good. Però ara, després d'aquesta estoneta en bicicleta, he fet 10 quilòmetrets, us asseguro que m'hauré d'embadornar el cul, tio. I ja sabeu amb què ho faig això, Speed 6. Mano de santo. Va, cap a casa. Doncs bueno, a casa ja us faré un breu repàs de la bicicleta, a veure què us sembla, els detallets així a destacar.
el principal i que més m'agrada, perquè la veritat és que m'agrada, aquesta bicicleta porta un grup Shimano GRX 800, porto una pinyonera d'11,46, havíem estat parlant de muntar un Eagle o així, però al final hem fet un muntatge perquè quedi un preu prou ajustat i que ens sigui relativament fàcil poder vendre aquesta bicicleta, perquè l'objectiu és que en pocs dies i en breu pugui disposar de la GR3 de 2024, que ja tenen el nou model, però a falta hi ha hagut molta demanda, poc estoc i van arribant, i llavors sí que la idea amb Única és agafar i muntar-la especial i personalitzada per mi. I ens ha vingut avui algunes idees al cap de veure com farem el procés de pintura, com la voldré, quin tipus de bicicleta, quins acabats, i mola molt la història. I, bueno, us ensenyo més cosetes. Llanta de carbono, perfil 28, són unes Única, amb buje Sislen. Bueno, les rodes d'Única són Sislen, la marca de components, veieu? Aquí, la marca de components d'Única, n'hi diuen Sislen, i, bueno, amb detallets, per exemple, aquí el del canvi, aquí la potència també, aquí, amb el logo d'Única, aquest sillin Essex, m'ha muntat aquest sillin Essex, molt content de les sensacions, potència manillar Shimano a la gamma Pro, aquesta Adventure o Discovery, però m'agrada que estigui muntada amb Shimano, perquè així fa molts anys que pedalo amb SRAM, que m'agrada molt el RAM, soc molt fan de SRAM, però també sempre crec que està guai poder provar i combinar coses diferents, com per exemple ara aquesta bicicleta és una bicicleta de carbono, full carbon, tret del cockpit, però bueno, en la versió 2.0 per mi d'Única ja muntarem cockpit integrat, amb tot carbono, i, ostres, em fa il·lusió provar i així tenir diferents visions i tenir una visió més àmplia del món de la bici. Cablejat intern, com podeu comprovar, per aquí i per allà, que fa més fàcil pel mecànic de muntar-la i de més. Protector guapo, un bon protector per la cadena a l'hora de picar. Ja ho sabeu que el GR es pot afluixar, va més fi o anar més dur. Jo prefereixo que vagi dur i no repiqui tant la cadena, perquè així es manté millor. I l'única cosa que no ens hem posat d'acord i ho hem fet bé són els pneumàtics. Ja ho veieu. 38, que no enfoca. Un pneumàtic de 38. Mola molt el dibuix, el taquejat d'aquest pneumàtic Vittoria, Terrenomix, però, ostres, és que ja us ho he dit 1000 cops i aquest vídeo ja ho he repetit, no puc anar amb algú tan estret perquè em fa por, tio. Ja abans, quan he recollit la bicicleta, estava prou inflada les rodes, però no ho estava prou, saps? Al mínim sacsejava i forçava. Les bieles molt robustes. Hem botat el Shimano XT que ja tenia abans. El manillar m'agrada perquè és amplet. Havia muntat el manillar nou a la meva anterior bicicleta, a la Jàcar, que m'havia regalat la Laia, però aquest també és ample, mola i detallets, tu. La veritat és que estic encantat. La prova d'aquesta tarda ha estat guai. Aquesta tija una miqueta així offset. Fa por en aquests primers dies que se'n pugui baixar el sillín i de més. Esperem que no. Hi ha hagut un moment que m'ha semblat, però, bueno. I res, hem de posar els portabidons, que el Jordi se'ls ha descuidat. I és que, mira que Única té gamma de components pròpia i havíem de fer unes històries de papeleo i de més que no hem fet res, no ens hem fet ni una foto. Així tenim l'excusa per tornar-nos a veure i fer la feina que ens queda. Ha estat ovalitzada la bicicleta, però canviarà els pneumàtics segur. No sé si posaré els vells de la Jàcar, que estan nous pràcticament. Estan molt nous. I això sí, ja m'ha arribat un paquet nou de Ride Panther, que m'han enviat els nous foams de gravel. Segurament també vaig demanar que m'enviessin unes vàlvules
seves, de Panzer, i les muntaré aquí perquè no me la vull jugar amb una roda de carbono. Hòstia, imagineu-se que li foto un llantasso i la destrosso. No, no puedo. I res, tio, supercontent d'aquesta nova aventura, de fer aquests passets mica en mica, ens anem posicionant, i això és tot gràcies a vosaltres, família, per ser-hi, per seguir-me, per comentar-me, i, ostres, és un orgull. Aquest cap de setmana vaig estar al Canicross d'Amposta, arrel de que algú d'ells em seguia, ha anat contagiant els seus amics d'Euskey Team, i, ostres, compartir amb ells un dematí, parlar i veure coses i que som gent molt semblant, això és una passada. Igual que avui he estat molta estona amb l'Aníbal i en Jordi, que són treballadors d'Única, ostres, la gent que ens anem trobant pel camí és el que ens queda, el que importa, i que parlem el mateix idioma, saps? Apassionats de la bicicleta, de l'esport, i això és tot. Tu, me'n vaig a la dutxa a untar-me el culete de Six Pro, tio, perquè he anat amb el xandall, sobretot Six Pro. Menys mal que em salva la vida, perquè tinc el xandall, no is good, però va, moltes ganes de provar-la en situació, se la veu juguetona, se la veu ràpida, i diumenge estaré al reconeixement de la Garba que fan la Matoll, ja us ho he dit abans, quin desastre. I que els que s'hi aneu, ens veiem allà. I si no, pròxim agost, i dissabte Ultra Trail Tarragona, Gravel. Va, si algú vol venir en Gravel a l'última hora, us preparo un dorsal, ni que sigui pom-pom, a last minute. Va, ens veiem, gràcies, like, subscriviu-vos, va, que hem d'arribar als 1.500, tu, que tenim això una miqueta estancat. 1.500, estic a punt d'arribar als 5.000 a Instagram també, vinga, números guais, i que al final tampoc no és l'important ni el principal, però, ostres, també agrada, i més que m'he de posar aquí, tio, que vull aquesta coseta de fondo. Vaya rotllos estic fotent. Va, res més. 1, 2, 3, pam!